Bueno, estic agafant diapositives de manera aleatòria, però cap problema. Tot el puzzle lliga. A veure, tractaments per a la depressió, o diguem tractaments que l'OMS reconeix vàlids actualment per a la depressió. Què funciona de debò amb la depressió? Funcionen els antidepressius. Funciona la psicoteràpia. El psicòleg. Funciona, sens dubte, l'exercici físic. L'exercici físic, de manera intensa, allò que dèiem abans, se sap que augmenta el tamany de l'hipocamp. Per tant, la depressió millora. La depressió millora molt amb l'electroxoc, encara que tingui molt mala premsa, bàsicament per les pel·lícules, però s'estan fent electroxocs als hospitals, a l'Hospital Clínic, etc., per persones que no responen bé a la psicofarmacologia. Clar, contra la mala premsa de les pel·lícules, que la gent tremola i sembla una cosa terrorífica, que gairebé una tortura d'electroxoc, la persona està anestesiada, arriba al matí, s'anestèsia, descàrrega elèctrica, electroxoc, a la mitja hora desperta i se'n va a treballar tranquil·lament. I de tant en tant se li farà un electroxoc. Recordo fa molts anys que havíem fet una formació, fa molts anys, i recordo el docent que deia: jo, si un dia tinc una depressió endògena, jo em faré electroxocs. Així m'estalvio els efectes secundaris dels psicofàrmacs antidepressius. Clar, ell ho vivia, ell practicava electroxocs i sabia perfectament l'efecte. Què més diu l'OMS que és eficaç per tractar de la depressió? Doncs mira, l'estimulació magnètica transcranial, això d'aquí. Això és un tema que fa poquíssim que ha aparegut a la llum. Va néixer a Israel i són, bé, unes descàrregues magnètiques. No és un tractament invasiu en absolut, no és com d'electroxoc. El pacient està perfectament lúcid, de fet no sent absolutament res. I aquella depressió millora. Però això està, diguem, en fase preliminar, però és molt probable que d'aquí a pocs anys sigui bastant utilitzat i que estigui instal·lat en els hospitals. Un altre antidepressiu vàlid és la luminoteràpia, és a dir, un tipus de llum molt específic que incideix sobre l'hipotàlem, que no és exactament com el llum solar, perquè s'elimina la franja d'ultravioletes. La luminoteràpia també té efectes antidepressius. Això és el que la OMS considera que és eficaç davant la depressió. I què considera l'OMS com a tractaments vàlids per l'ansietat? Òbviament, la psicoteràpia. Òbviament, l'ansiolític. Òbviament, les tècniques de relaxació, específicament el mindfulness. I també l'exercici físic. No contempla altres possibilitats. I això és molt important, a veure si ho trobo. Exacte. De no caure en... Escolta, quan em venen pacients que em diuen: és que jo he anat prenent flors de Bach i no he millorat, és que el metge em va dir que prengués unes vitamines que no sé què per la depressió, és que hi ha unes herbes que em van dir que no sé què, jo faig Reiki per la depressió perquè tal, és que la reflexoteràpia em va dir que... Tot això... Això no resoldrà mai la depressió, ni l'acupuntura, ni l'homeopatia, mai. És mentida. Una altra cosa és la sugestió. M'han posat unes agulles a l'acupuntor: ai, escolti, he millorat molt de la depressió. No. La depressió ha millorat perquè ja tocava que millorés. Punt 1. Punt 2. La sugestió. La sugestió placebo té una capacitat extraordinària d'incidir en el nostre cervell. Si jo estic convençut que aquelles agulles m'ajudaran, és que m'ajudaran. Ara, des de la bioquímica, no ha incidit. En qualsevol cas, si aquella acupuntura ha millorat algú, seria una depressió molt lleu. I no per les agulles, perquè us ho dic molt seriosament. Si clavant unes agulles es curessin depressions, seria un somni. Hi haurien cues quilomètriques amb els acupuntors, igual que l'homeopatia.
o la quiropràxia, o la ozonoteràpia, o la naturopatia. Jo ho sento molt, podeu de vosaltres enfadar amb mi, però això mai s'ha demostrat que sigui eficaç davant els problemes psicològics. Home, naturopatia, òbviament. Si prenem til i manzanilla, ens relaxarem una miqueta. Si prenem cafè, ens estimularà una miqueta. Però això no és terapèutic. Llavors, clar, amb això hem de ser molt rigorosos, perquè moltes persones són tractades per tot això perdent el temps. I clar, i d'alguna manera privant-se d'un tractament científicament demostrat que funciona. Sempre trobarem persones que diuen que los campos magnéticos me fueron muy bien i que l'acupuntura al meu fill va ser una meravella i que la musicoteràpia, des que la practico, la depressió m'ha marxat. O allò que vostè tenia era molt lleu, era molt lleu, o ja s'havia de curar, ja tocava. O bé l'efecte placebo que abans deia. Aquí sobre, què diu l'OMS? La medicina complementaria puede ser peligrosa, ya que puede impedir que la gente obtenga un tratamiento apropiado. Dos, la medicina complementaria solo debe usarse para dolencias menores y no para enfermedades más severas. Òbviament, si em prenc 4 tires em relaxaré una miqueta, però això no és resolutiu, això és pal·liatiu. Hi ha Perdona, un... Xavier. Digue'm. Xavier, Sí. otra consulta. Entonces, ¿la depresión se cura o no se cura? Aquesta és la pregunta del milió. Doncs mira, Gracias. no, el que passa és que és una pregunta... L'interessant és que la depressió sempre té un cognom. I ens interessa més el cognom. A veure, una depressió endògena vol dir que en aquella persona se li ha alterat la bioquímica cerebral. I la serotonina, la dopamina i altres substàncies s'han alterat. Hi ha un mal funcionament. És un tema endogen, no passa res. S'ha de medicar. I aquella persona amb una depressió endògena contra una persona que té una depressió reactiva. Reactiva vol dir que fruit d'un disgust, fruit d'alguna cosa que m'ha passat, he tingut una depressió. Que potser depèn d'antidepressius també. Sigui reactiva o sigui endògena, possiblement el tractament seria molt similar a antidepressius i psicoteràpia. Però jo inclús us preguntaria, quina creieu que es cura més bé, l'endògena o la reactiva? Alguna resposta? Veig que teniu els micros tancats. Bé, la que és més fàcil de resoldre és l'endògena. Perquè aquest desordre bioquímic, prenem l'antidepressiu X, la serotonina es regula i aquella persona pot estar anys o tota la vida prenent l'antidepressiu X amb la seva bioquímica normalitzada, portant vida absolutament normal. I si se li acut interrompir una setmaneta o dues l'antidepressiu, se'n ve a baix. Perquè té un mal funcionament la bioquímica. Clar, és com si fos un tema de diabetes. O un tema hepàtic, del fetge. Un tema del fetge ho entendria molt bé. Doncs sí, el cervell també pot emmalaltir. I pot haver una bioquímica alterada. I cal psicofàrmacs que ho regulin. Si no, aquella persona, bé, allò que dèiem, acabaria en un hospital psiquiàtric de per vida tancat, invalidada. Depressió reactiva. O bé, pel seu funcionament psíquic, és capaç de superar-la sol, o bé, li caldria un suport psicològic, o bé, afegir inclús un antidepressiu o un ansiolític que l'ajudi durant una temporada a resoldre-ho. Però mira, costa més a vegades superar una depressió reactiva i ara em poso una miqueta dramàtic. Aquella mare que perd un nen, aquell pare que perd un fill, doncs segurament arrossegarà aquest dolor o tota la vida o durant moltíssims anys. I és una reacció, és una depressió reactiva. En canvi, el tema endogen, que és només bioquímica pura, ben medicat, aquella persona portarà una vida normal. Llavors, la pregunta aquesta, les depressions es curen o són per tota la vida? Hi ha persones que han resolt depressions en 6 mesos i hi ha persones que
han hagut de prendre antidepressius tota la vida. I afortunadament avui els antidepressius són tan selectius que són perfectament tolerables amb poquíssims efectes secundaris. Abans parlàvem d'allò que no serveix per tractar depressions o ansietat i, òbviament, trastorns majors. I aquí hi ha una gràfica de que les persones que opten per opcions alternatives, en primer lloc hi ha l'homeopatia, en segon lloc l'acupuntura, la naturopatia, la quiropràxia, la curació energètica, 14, medicina tradicional xina, altres, ozonoteràpia, tal, tal, tal. La que més s'utilitza és l'homeopatia i l'acupuntura. Sabeu que l'homeopatia, pràcticament als països occidentals, no està contemplada com a tractament, encara que hi hagi metges homeòpates, però no té, diguem-ne, una validació científica. I tornem al tema del placebo. Químicament és impossible que l'homeopatia pugui millorar a ningú. Hi havia un reportatge, no sé si el vau veure, d'una periodista que investiga en el tema de l'homeopatia. Es va prendre 4 pots d'homeopatia, sencers, sencers. I no va notar res. O sigui, tan bé com abans. Només una miqueta de sabor dolç, perquè tenen molt de sucre o sacarina. Xavi, una pregunta. Com és que hi ha molta gent que pren l'homeopatia i diu que li va tan bé i que se senten tan bé? Sí. Home, això ja abans ja ho he explicat. D'una banda, perquè hi ha un temor a prendre fàrmacs de veritat. És un tema d'informació. És que no quiero tomar pastilles. Jo soy antipastilles. Jo no quiero depender. Les pastilles s'enganxen. És un tema d'informació. Els antidepressius no són addictius. Llavors, clar, davant el plantejament de jo no quiero tomar pastilles, les pastilles s'enganxen i no sé què, i efectes secundaris, a veure, opció B, l'homeopatia que no crea efectes secundaris. Per això tantíssima gent la pren. Perquè a la meva germana li va anar molt bé, però és que la teva germana ja s'estava curant per si sola. Bé, jo suposo que tots més o menys heu seguit pels mitjans d'informació aquests últims anys tot el debat sobre l'homeopatia, serveix, no serveix, tal, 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 tal. I bé, actualment està desestimada, desestimada. I més en temes psicològics. En res, l'homeopatia no resol res. Ara no ens posarem a explicar en què consisteix l'homeopatia, però inclús l'explicació, diguem teòrica, no deixa de ser curiosa. Perquè és una solució mínima d'una solució mínima d'una solució ínfima en dosis gairebé, moleculars d'una substància X que se suposa que per temes energètics o per impregnació, doncs mira, aquella persona millora de la sintomatologia. Millora de la sintomatologia perquè ja tocava que millorés. Perquè una cosa que sovint perdem de vista, la major part de les, diguem-ho així, no diré malalties, però de les malalties menors, la major part de les malalties menors tendeixen a curar-se soles. I els medicaments ajuden o fan que aquella persona millori abans. Dic malalties menors, acostumen a curar-se soles. Clar, que tenia la grip, que no sé què, però vaig prendre homeopatia i escolta, va anar fantàstic, perquè possiblement ja tocava que la grip es curés.